president del comitè d'àrbitres, Ángel Sánchez, es tanca en el seu despatx per llegir els informes que rep de tots els partits. També analitza els comentaris dels mitjans de comunicació sobre l'actuació arbitral i, per últim, estudia les vegades que calgui les jugades polèmiques amb el vídeo. I quan troba alguna cosa punible, Ángel Sánchez els deixa sense arbitrar una setmana o dues si són reincidents. Fins ara els col·legiats castigats han estat 6, concretament els següents. Ángel Miguel Recuenco, del Col·legi Tinerfeny, 2 vegades, pels seus errors tècnics en els partits Joventut Caja de Ronda i Clesa Madrid. En aquest últim va donar una cistella de 3 punts a l'equip gallec, la que va decidir el partit, quan es va demostrar clarament que era de 2. També ha estat sancionat 2 vegades el vizcaí Francisco José de la Maza, concretament pels partits Tenerife Caja Canàries i Clesa Joventut. I han descansat una setmana els catalans José Galerón pel partit Cai Balbi i Francesc Amorós pel Clesa Joventut. El madrileny Antonio Requena pel partit Tenerife Caja Canàries i el tinerfeny Jesús León Arencibia per les seves errades en el Madrid Joventut i Cai Balbi, que Ángel Sánchez va considerar menys greus que la dels seus companys. Per això només va deixar d'arbitrar una setmana en lloc de les 2 que teòricament li corresponien. Cal recordar que 3 d'aquests col·legiats, Amorós, León Arencibia i Recuenco, són internacionals.